enfilem la recta final d'aquest programa d'avui dimarts 16 d'abril i ho fem parlant de xarxes socials amb la nostra experta, com sempre, la Vanessa de Montserrat, AP Social Media Manager i CEO d'Hipermarketing. Què tal? Molt bé, i tu? Molt bé, estupenda. Amb una calor que... Sí, que això... Què farem? De cop i volta ha arribat l'estiu i no ens hem enterat. Tot just hem estat parlant amb el Carlos Lara ara, de Celsius, parlàvem d'aquest temps que tenim, que o ens acostumem o no ens en sortirem. Bueno, ens anirem adaptant, no?, com tot. I tant. Igual que ens adaptem a les noves tecnologies, oi? Exacte. Molt bé. Avui parlarem del branding, més conegut... com a gestió de... No, conegut com a... Més conegut, no. Més conegut com a branding, però també li podem dir gestió de la marca, no? Ah, exactament. De la marca que podem ser nosaltres mateixos o, exacte, o qualsevol empresa, servei... Pot ser una marca personal o pot ser, doncs, una marca d'empresa, això bé. Mateix. Doncs i vinga, es tracta de convertir en una simple marca en una experiència, sobretot que sigui, com a poc, memorable. No només és un logo, que molta gent és veritat que quan sent la paraula branding és com, bueno, la creació del logo, els colors, tot això. Doncs va una miqueta més enllà. Molt bé, molt bé. Per on comencem? Et faré una pregunta. Ai. Vinga. Vinga, va. A veure, què et ve al cap a tu quan et dic la paraula Nike? És veritat, eh? No em venen les sabates. No, oi? No. Em ve esforç, superació... Molt bé. És veritat, eh? Oh, quina ràbia em fa ara. Pues com m'han manipulat. És veritat, és això mateix, no? És esportistes, és superació, és aquella frase mítica del just do it, per exemple, no? Sí. Doncs això és el poder del branding. Així que... El que passa és que, clar, m'estàs posant una marca top. Clar, bueno... Amb això del branding. Clar, t'ho poso fàcil, perquè bé... O sigui, perquè vegis tu i que, a més, la nostra audiència, doncs, sí, sàpiga reconèixer no, el que estem parlant, no?, del tema del branding, que no només és, bueno, unes sabatilles o una samarreta. Sí, sí. O això, no? I és que és això que us deia, no? Exactament, el branding va molt més enllà d'un logo bonic o amb una frase enganxosa, sinó que es tracta de crear, doncs, aquesta identitat, sobretot, que sigui única per la vostra marca, per la vostra identitat, i que creï, sobretot, també una personalitat que connecti amb el públic i, sobretot, la diferenciï de la competència, no? Que avui en dia, doncs... És ferotge. Hi ha moltíssima, és veritat. Imagineu-vos, per exemple, doncs, una botiga de roba, que podria ser, doncs, de tantes, o un espai que l'estètica potser sigui vintage o que us transporti a un altre món, no? Per exemple, que tingui una música relaxant o que tingui un tracte personalitzat, doncs això és el branding, és crear, doncs, aquesta experiència que al final t'enamori, et connecti, vagi amb la teva essència, no? Amb coses que t'agradin, que, bueno, que al final et connectin, no? I és això. I per què és tan important el branding? A part del que us he explicat, que ja és força important. Sí, sí, a banda de tot plegat, sí, sí. Doncs és important perquè així, doncs, aquesta empresa o aquesta marca personal, doncs, pugui arribar a l'èxit que busca, no? Que no només és, pues, això, no? Crear unes lletres maques i només això, no? El primer de tot és important per una empresa, en aquest cas, o marca personal, que us ajudarà, sobretot, a, primer de tot, el que dèiem, destacar de la competència, que en un mercat, doncs, tan sumament saturat, una marca potent, doncs, es fa visible i, sobretot, volem aconseguir que sigui memorable, no? Us posaré un exemple com el Lego, que és una marca molt coneguda, no? Sí. És una marca de joguines que és danesa i que va aconseguir, doncs, destacar gràcies a la seva imatge icònica, no? Si pensem en Lego, doncs, veiem aquests ninots, els seus sets creatius també i la seva experiència com a joc única, no? Perquè ningú més fa el que fa Lego, no? Bueno, després hi ha hagut competència, hi ha hagut, sí, no? Sí, hi ha hagut còpies, però... Però al final és la... la que ens ve al cap, no?, a tots.
En segon punt, el que ens ajuda també és a generar una confiança, no? Els clients confien en marques que transmeten doncs, professionalitat, sobretot també valors que siguin sòlids, com per exemple Apple, que és una marca californiana que va construir doncs, una imatge de confiança a través de la seva atenció, sobretot al detall, no? Perquè és veritat que Apple també doncs, va molt més enllà, ja coneixem tota aquesta marca, però també doncs, és una innovació constant. O sigui, és com, ostres, és que si no et creen com la necessitat també, no? Dir, ostres, he d'estar a l'última, no? De fet, els clients són més que clients o seguidors, no? Són pràcticament fidels, no? Com si fos una religió. Bueno, jo no és per res, però és veritat que jo soc molt d'Apple, però també perquè et dona moltes facilitats. És veritat que jo per la feina que tinc doncs, necessito que sigui tot ràpid, que pugui connectar-me, que tingui tot sincronitzat, el rellotge, el mòbil, tinc l'ordinador, i és molt més fàcil perquè et pots transmetre doncs, tota la, bueno, tot el que tinguis, tot el contingut que tinguis, les dades, i llavors ho tens tot. Llavors, clar, primerament que et dona totes aquestes facilitats i a part de tot també et donen una atenció al client que és molt bona. O sigui que... Tanquem l'espai patrocinat. Exacte. No vull que es noti gaire. S'ha notat. Però bueno, és la veritat. Vull dir que al final ets fidel i és el que vol aconseguir no? un bon branding, no? Que al final fidelitzis la teva marca i ells ho han fet infinitament bé. Un altre dels temes és aquest, no? Fidelitzar els clients, i és una marca que connecta també emocionalment, que crea vincles que siguin duradors i amb els seus seguidors, no? Que no només siguin seguidors de la marca perquè els agradi, jo què sé, doncs l'estètica, sinó que va molt més enllà, I torno a anomenar la marca Nike perquè és la marca esportiva que ha creat doncs, aquesta forta connexió que és emocional amb els seus clients i que a través de la seva superació també, doncs això et va molt més enllà, no? Perquè et donen la motivació com per perseguir els teus somnis i estem parlant d'una marca d'esport, vull dir que és això, que és això lo important. I com a quart punt que ens ajuda a això, no? Doncs a tenir un bon branding és augmentar el valor de la vostra empresa, de la vostra marca personal, eh? Una marca que estigui ben construïda és un actiu que és intangible i que serveix de gran valor, no? Per exemple, Amazon va començar de la forma més... Bueno, amb una taula i el senyor d'Amazon doncs, no tenia res. El senyor Amazon ha creat un imperi. Tothom coneix... Doncs, és una marca, no?, que tenen de tot, no? I, bueno, la seva eficiència també, o sigui, et donen moltes facilitats de compra, de que reps el producte el dia següent, que pots tornar-lo, sí. Bueno, i a més, ja no parlem de que van crear fins i tot el seu canal de televisió de pagament, o sigui que al final és això, no?, que va molt més enllà d'un simple logo. I ara anem per la part divertida, perquè, clar, jo vinc a parlar de xarxes socials dintre del món del branding, eh? Ja sabeu que les xarxes socials doncs, són un camp de batalla bastant potent per les marques, no? Però si feu una bona estratègia de màrqueting i de branding en aquest cas, doncs podeu aconseguir i conquerir el cor dels vostres seguidors, no? Doncs a veure, com ho fem, això? Què podem fer? Vanessa. Què podem fer? Doncs, vale, primer de tot, definir, com a tot, les estratègies de màrqueting, en aquest cas, definir el vostre públic objectiu. Això és el més important, no? A qui voleu connectar, a què els interessa, no? Què els interessa a la gent que us està seguint? O a la que voleu arribar més aviat, no? Doncs tenir clar i definir aquest públic objectiu. Us posaré un altre exemple. Ara parlem de Netflix, en aquest cas, no? Que aquí va dirigir doncs, a aquelles persones que els agraden les sèries, les pel·lícules, persones que busquen entreteniment. Doncs això, bueno, al final
Netflix ha aconseguit molt, no?, en aquest sentit, perquè ha fet una bona estratègia. Què més? Doncs crear una imatge coherent, a part del que parlàvem, no?, del logo, dels colors, de la tipografia, tot ha d'anar en consonància doncs, amb la vostra marca, no?, amb els valors que voleu transmetre, si depèn de què sigui, doncs heu de ser potents, no? Un exemple que és bastant potent, bueno, com totes les que us estic dient, seria Coca-Cola. Coca-Cola té un logo que és icònic, o sigui, tothom coneix, no?, a part de dels anys que porten. I la de merchandising que hi ha. Ja no parlem d'això, però és veritat que aquí és un altre dels exemples, no? Coca-Cola, dius, vale, una beguda, però és que van molt més enllà, o sigui, amb tota la publicitat que ells donen, és com un moment de compartir, que sigui doncs, familiar o d'amistats, no?, de bons moments, de... Ostres, és que ho fan molt bé. Jo encara recordo la campanya que ja fa molts anys, Sensació de vivir. Mira, eh? Era l'eslògan que feien servir, no? Prenés una Coca-Cola i sensació de viure. I és que, o sigui, si està ben fet, és al final el que parlàvem del branding, no? També és important el tema de compartir contingut de valor. És un altre dels punts importants, no?, d'informar, d'entretindre, d'inspirar, sobretot, amb els vostres continguts que creu dintre de xarxes, eh? Aquí us posaré l'exemple d'IKEA. IKEA ja no només que ho és, una marca de mobiliari, sinó que us donen idees de decoració per transformar un moble simple o fins i tot una làmpara que la converteixen una tauleta. És veritat, i és que us donen molt contingut de valor, no? Fan doncs, que aprofiteu també el mínim espai i que, a més, doncs, us donen tutorials de com poder fer coses. Sí, sí. Per vosaltres mateixos, no? Això és el que heu de portar a les vostres xarxes, no? D'inspirar-vos d'aquestes marques que han funcionat, que funcionen i que van superbé, doncs també doncs, que us serveixin d'inspiració. També un altre dels punts importants és generar aquesta interacció, de respondre als comentaris, de fer preguntes i de crear concursos. Una altra de les marques que també és potent amb això és Starbucks. Starbucks pregunta sobre les seves preferències als seus clients, no? Que ja no només és un cafè que no és el millor cafè del món i tothom ho sabem, i a més som capaços d'anar allà i pagar un pastizal per un cafè, que no deixa de ser cafè i a més no és el millor cafè del món, no? Però això, no? Ells van més enllà, o sigui, van ser els primers que, per exemple, jo me'n recordo quan van començar que no es podia fumar, quan encara es podia fumar a tot arreu i allà no es podia, era un espai lliure de fum. Els també sofàs. Exacte, els sofàs, el wifi, que també tenia un wifi, van ser com dels pioners amb això, no? I creant unes experiències que ja, o sigui, amb el simple fet absurd de posar-te el nom al teu got, ja et sents com important, no? Et sents allà que et fan sentir, doncs això, no? I a més estem parlant, doncs això, no? Que no és el millor cafè del món, però és un espai que, bueno, que te fan ganes també de treballar o de compartir, doncs, això, no? Sí, sí. I després, un altre dels punts importants és seguir les tendències. O sigui, això és el més important dintre de xarxes. Heu d'adaptar-vos a les noves plataformes i als nous formats, com són els Instagram Reels, com és els TikTok, com són els lives, no?, de fer coses en directe i, sobretot, doncs, interactuar amb la vostra audiència el màxim possible per tenir aquesta connexió. I si és directa, encara molt més. Això, Twitch, per exemple, ho fa molt bé. Twitch és una plataforma, que ja parlarem un altre dia més en detall, però és una plataforma que fa directes i que només el contingut és en directe i això permet doncs, que puguis interactuar en temps real amb la teva audiència, no? I que, ostres, jo crec que això és important, no? Altres plataformes com Instagram també et permet el live, però ja és un format diferent. Sí. Així que... Què us puc dir?
No hi ha feina ni res. No, també... per crear marca. Sí, també és important que recordeu que el branding no és una carrera de 100 metres, sinó que és una marató. Llavors, això hem de ser constants, hem de ser coherents també, i això és clau per tenir èxit. O sigui, és veritat que a mi em venen molts clients i em diuen ai, és que, clar, no aconsegueixo resultats. Dic, bueno, és que acabem de començar. Vull dir, quan tu crees un negoci o crees una marca... has de ser conscient de que això té un recorregut. I, a més, doncs, per crear tot això, que no és fàcil, de que la teva audiència connecti amb tu i que, a més, i es fidelitzi amb tu, això és una marató. Sí, sí, i tant. Doncs apuntar-s'hi tots. Sí, o sigui que jo crec que, bueno, que, a més, a l'agència Hipermàrqueting, nosaltres... també ajudem, no, els nostres clients a crear aquesta marca des de zero, o sigui, de saber, no, quins són els seus valors, què volen transmetre, i a partir d'aquí, doncs, crear una imatge, que és el primer, no? El primer de tot és crear aquesta imatge i que vagi en consonància, doncs, amb els seus valors i tot el que volen transmetre, molt més enllà d'un simple logo amb unes lletres i una frase. Hi ha molt més que un logo i un eslògan. Sí, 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 sí. Doncs, Vanessa Montserrat, recordem, de P Social Media i CEO d'Hipermàrqueting, moltíssimes gràcies per parlar-nos del branding, i t'esperem ben aviat per seguir descobrint com ens poden ajudar les xarxes socials amb el nostre negoci, amb la nostra marca. En definitiva, com podem donar-li vidilla. Això. Eh? Jo estaré encantada d'explicar-vos cosetes. I nosaltres de que vinguis. Vanessa, moltes gràcies. Adéu. Adéu.